les sessions d'aquest workshop. I ho fem, crec jo, que amb una sessió important, interessant, des del punt de vista dels continguts audiovisuals i quins continguts audiovisuals es poden fer en una televisió pública o en una plataforma de mitjans públics. I com dèiem abans, que els valencians estem en un moment també, jo crec que il·lusionant, de començar una nova etapa, crec que està bé conèixer què fan o què han fet altres empreses públiques semblants no només al nostre entorn mediterrani o més pròxim, sinó que fan empreses públiques audiovisuals del món, no? I perquè eixir fora i mirar, no? Mirar i veure què s'està fent en altres territoris, crec que és la millor experiència o la millor manera de saber i de tindre unes referències sobre les quals poder construir. I construir una plataforma nova a partir de relats nous, no? I crec que la persona que ens acompanya ens pot donar molta informació i ens pot ajudar a dibuixar un mapa sobre què s'ha fet o què han fet aquestes empreses públiques en els últims anys. De la seva experiència com a productor, però també des de la seva experiència en la gestió, no? El presenta ell és Francesc Escribano, és una persona que porta molts anys vinculat al món audiovisual en diferents facetes. Va des de fa molt de temps, pràcticament des dels inicis, va estar en TV3 com a redactor, com a un poc va iniciar l'equip dels 30 minuts, treballant en els documentals, desenvolupant nous formats, algunes coses, alguns dates crec que innovadors en el seu moment, des del punt de vista de la producció a Catalunya o a l'estat espanyol, imitant també, no? Mirant a què feien els anglesos, els britànics, que sempre és una font constant de propostes i d'innovació en aquest sentit, on anem amb les docusèries, amb Bay Beach Hospital, etc. I després, doncs, a mi hi ha una cosa que del seu currículum em sembla molt important, que és que va ser un de la primera, si no m'equivoco, la primera persona que va estar al capdavant del departament de nous formats. Vas crear el programa de nous formats de TV3. I això, però des d'una televisió pública, és fonamental. És fonamental que s'estiga innovant des de in-house, no? Des de dins de la pròpia empresa, i que se comencen a generar noves propostes, noves idees, buscar el talent, buscar allò que està sent tendència arreu, no? I en aquest cas, doncs, el Francesc Escribano, en aquest sentit, té aquesta capacitat de tindre molta experiència en aquest sentit. Després, va ser l'any 2000 nomenat cap de programes de TV3 i des del 2004 fins al 2008 va ser director de Televisió de Catalunya. Una vegada passada aquesta etapa, entra directament en la producció privada com un dels responsables de la productora Minoria Absoluta, que és una de les productores de continguts audiovisuals multiplataforma, diríem ja, no? Capdavanteres a Catalunya i jo diria que més enllà, no? Europa. I hi han sorgit molts formats de documentaris, d'entreteniment, segur que alguns dels quals heu vist o vos sonen, un dels més coneguts potser és el Polònia, però n'hi ha molts més, des del punt de vista del documental o també des de la ficció o inclús des de la hibridació, treballant en gèneres diferents com la docuficció i altres gèneres que jo crec que són molt interessants. I a banda d'aquesta faceta seua, també, que també és una de les quals per la,
una de les raons per les quals també ens coneixem, ell és el delegat d'Input a Espanya. Input, per si aquells que no ho coneixeu, és un encontre, una trobada que es fa anualment a una ciutat diferent del món, on se troben totes les televisions públiques o corporacions de mitjans públics que volen participar, no? Suposo que això serà lliure, no? Sí, després si vols explicar sí. Una mica... Sí. I van allí a ensenyar allò que fan, allò, aquelles produccions més talentoses, més innovadores que han fet en el darrer any, i no només ensenyar, sinó també funciona un poc com un mercat audiovisual. Bueno, és molt xulo que té, sí. És que no és ni un festival ni és un mercat. Exacte, no se sap molt bé. L'únic compromís és que la gent que ha fet els programes ha d'anar al programa. Llavors, un screening. El que és xulo és això. Bueno, és que tinc una veu superpotent, que no necessito un micro, en sèrio, Vale, sí, bueno, d'acord. és broma. No, i que és no, un screening i per sí, tant... Sí, el que saps el que està molt sí. Bé és que moltes vegades quan vas amb un festival o amb un mercat vas com amb l'atenció de vendre o amb l'atenció de guanyar, no? I aquí simplement és un lloc que fa més de 30 anys que es fa, cada any és en un lloc diferent, i aleshores cada any es passen com uns 80 programes més polèmics, innovadors, interessants, que fer les televisions públiques, i l'únic compromís és que hi vagi l'autor. I llavors els autors hi van, i durant una setmana veus televisió i parles amb la gent que ho ha fet amb diferents sensibilitats. I mires idees, mires coses, copies, perquè aquí clar, bàsicament tot el que vivim és copiar, i copiar bé. No copieu malament, sobretot això és important. A la universitat l'únic que ens han d'ensenyar és això, copiar bé, això que els traductors que quedi gravat. I s'ha de copiar bé, això és així. Doncs res més, jo sense més, ja hem setat així un poc de xerrada, vos he de deixar que... És que com que en l'Àlvar hi ha molta confiança, per això li entro així amb aquesta simpatia ja sirigual que em caracteritza. Endavant. I només aprofitant això, el dia 26 de novembre es farà el Miniput a Barcelona. Ja fa anys que es fa, es fa un dissabte, de les 10 del matí fins a les 10 de la nit. Cada any l'Input es fa el mes de maig en un lloc diferent. Aquest any es va fer a Grècia, l'any que ve es farà a Brooklyn i bueno, llavors una mica el millor de cada any, al novembre o al desembre es fa una jornada de screening a Barcelona de les 10 fins a les 10 de la nit, on, com que ja fa molt temps que hi va i tot això, aconseguim que vinguin també 4 o 5 autors. Hi ha una presència destacada no només dels programes, sinó també dels autors que l'han fet. Aquest any encara està acabant-se de tancar, però una de les... Per nosaltres és molt important, tots els que una mica estem interessats, apassionats, moguts, travessats per l'essència del que és la televisió pública, és molt important el que està passant a València i el que passarà l'any que ve, no? Amb el naixement d'una nova televisió pública. És a dir, jo recordo com en un Miniput de fa uns anys vam dedicar una de les sessions del Miniput que dura tot el dia, que tu estaves, Àlvar, al tancament del Canal 9 i com a reflexionar sobre això, sobre el que havia passat, i ara volem dedicar aquest any, i per això hem convidat els responsables del 9 a punt que vinguin i que expliquin el que suposa reobrir una televisió pública en ple segle XXI, amb totes les dificultats que això suposa, amb tots els reptes que això suposa, i evidentment nosaltres amb l'entusiasme d'escoltar-los i evidentment amb moltes ganes de que vinguin i ens expliquin, i que sigueu feliços protagonistes els valencians i no tristos protagonistes com vau ser de l'última vegada que vau venir al Miniput per allò... recordar aquella famosa seqüència amb el Paco Telefunken i tot allò, que és una cosa que passarà als anals del pitjor que hem hagut de viure a la televisió pública. Però bé, escolta, jo la sessió que m'havíeu encarregat, clar, porto 3 dies estudiant incessantment perquè ja fa temps que no em dedico
Clar, jo ara sóc el director de la productora Minoria Absoluta, fem, dedico a la producció, a buscar talent, a vendre talent i a fer des de l'àmbit de la producció privada. Evidentment treballem molt per televisions públiques i treballem bàsicament per televisió pública en el cas de Catalunya. I, però clar, ja no, això, el títol que és la producció de formats de qualitat i la selecció de continguts per a una ràdio o televisió pública, home, he hagut d'estudiar, eh? Ambiciós. És ambiciós, és ambiciós. Bueno, no tinc la resposta, eh? Ja us avanço, o sigui, no us donaré una resposta clara i contundent sobre això, perquè primera d'entrada no existeix, però sí que vull fer algunes reflexions al respecte. D'entrada, reflexionar m'agradaria definir el que són els conceptes fonamentals d'aquesta frase que està en el títol d'aquesta ponència. No? En primer lloc, el més determinant, el més important, la radiotelevisió pública. No? Si jo us pregunto què és una televisió pública, si us pregunto què és el que defineix el servei públic de televisió, m'ho sabríeu contestar? Algú té una idea al respecte? No, en sèrio, fem així participatiu, que sempre és més àgil, no? Algú té... Què diríeu? Ho teniu clar? Teniu clar què és el que defineix el servei públic de televisió? Teniu clar perquè nosaltres hem de explicar als ciutadans que una part dels seus impostos han d'anar a pagar unes estructures que generin continguts i que patrocinin la producció de continguts o que subvencionin o que generin la capacitat i la compra de continguts audiovisuals? Per què? Per què li hem de dir als ciutadans que ho facin, que ho paguin? Què és? Quina és la clau del servei públic de televisió? Teniu clar? Algú, home, algú, esteu venint aquí, porteu hores ja amb les sessions, algú pot dir alguna cosa? Esteu a la universitat, segur que... Però digues, digues. Dret de la informació, dret a la lliure circulació de comunicació... Però això no ens ho donen els mitjans privats? Però, internet? Amb un estàndard moral acceptable, respecte de l'ètica professional, contractacions no opaques, sinó contractacions transparents... representació social dels grups socials de manera equànime i plural, tot això són elements propis de qualsevol democràcia i per això jo crec que la gent que es dediquem a aquestes coses tenim una idea de el que esperem d'un servei públic de ràdio i de televisió. És, no, sí, ja et sí, dic, sí. No és una resposta tancada, però jo crec que va per aquí. Potser tu et facis aquesta pregunta perquè vens de Catalunya, però si visquessis a València i posessis la televisió o la ràdio, te n'adonaries que és una necessitat perquè no sents cap mitjà que parli en la teua llengua, perquè tota la informació que tens te ve de Madrid. Només per això, així a València ja necessitem uns mitjans públics. Però clar, si tu vens de Catalunya i això ho tens, potser no tens la resposta. Molt bé, molt bé. No, està bé més. Alguna opinió més? Sí, és evident, hi ha dues coses que són clau, que és el factor de proximitat. O sigui, hi ha una cosa que està clara, que moltes vegades es confon servei públic amb el que podríem dir que és la proximitat. No? Normalment, el servei públic, pensem, és allò que t'ha de donar el servei que no t'arriba a través del que podríem dir que és la iniciativa privada. És a dir, allò que d'alguna manera no està garantit per la iniciativa privada, hòstia, estaria bé que els serveis públics t'ho donessin. Per exemple, fixa't que tu, per exemple, abans has parlat de molts elements morals. Sí, però és curiós, eh? Abans d'ahir, tu t'imagines tot aquest sidral sense TV3 informant? Sí, sí. És un blackout informatiu brutal, eh? Això és per mi el servei públic. I el que ha dit el company, el notes quan no el tens. Això estic absolutament... Sí, sí, no, no. Jo dir, no, sí, no sé sí, si sí. Sabem definir-ho en paraules, però sabem quan no el tenim. Això és una miqueta el que...
Estic absolutament d'acord. Sí, sí, però també quan... és veritat que també... Jo crec que o sigui, a mi m'agradaria parlar avui bàsicament d'això, del que és el servei de televisió pública, què vol dir el servei públic de televisió, parlar de la dificultat que hi ha en el moment actual de fer-ho. Perquè això mateix que tu has dit, sí que és veritat, home, realment, ahir TV3 va fer un 22% de quota, que és una audiència com a cadena, bueno, evidentment hauries de fer 3 partits del Barça, o sigui, seguits, perquè et fes aquest nivell d'audiència tan brutal. O sigui, amb informació. Com a cadena de dia? Com a cadena de dia. 22%, és que això és una cosa que la feies fa 15 anys quan tenies una final del Barça al Champions. O sigui, amb tota la programació del dia. Imagineu-vos el dia. Però sí que és veritat que ara és diferent, també. Perquè ara, si no hi hagués hagut TV3, tens altres mitjans de comunicació que funcionen. És molt interessant el que ha passat a Catalunya, com va passar també en altres moments amb Twitter, amb WhatsApp, amb els grups de WhatsApp. La manera com funciona, com circula la informació a través dels grups de WhatsApp, a través de Twitter, a través de les xarxes socials, realment no et vull dir que això faci que no sigui tan necessari a la televisió, ni molt més. No, perquè ens situa en un altre estadi i estem en una altra fase. Realment, al segle XXI, el món d'ara, hi ha moltes coses del món d'ahir que ja no funcionen tant. No és tan necessària. O sigui, no és tan... Necessària no. Perdona, sí que... Borro això, traductor, borro-ho. No. Sí que és igual de necessària, però probablement no és tan imprescindible com ho era abans. Abans era no només necessària, sinó imprescindible. I ara no és tan necessària. Perquè realment hi ha altres maneres d'arribar a la comunicació, d'arribar a la informació, de transmetre, de viatjar, que fa que la cosa funcioni. Evidentment, jo crec que hi ha dos... O sigui, evidentment, el servei públic sí que et dona, per una banda, l'atenció a les minories. O sigui, atenció a les minories, això, evidentment, la iniciativa privada moltes vegades no té per què... A vegades una minoria són els nens. Els nens, una televisió privada, per què ha de fer productes per nens? Si té uns dibuixos animats que els hi venen patrocinats per unes marques que els posen, tot això, perquè ha de gastar-se ni un euro en fer contingut pels nens. Evidentment, els nens, entesos com una interessant minoria, doncs evidentment hauria de ser una principal atenció del servei públic. Una altra minoria, podríem dir les minories definides per la proximitat, per la necessitat de proximitat. Per exemple, evidentment, com tu has dit, València, si no teniu aquí, hi ha una sèrie, o sigui, evidentment, si només us heu d'informar per Madrid, hi ha moltes coses de la vostra realitat que són inexplicables. Bueno, a vegades, fins i tot explicant-vos les vosaltres, a vegades també hi ha coses que feu vosaltres aquí que també són inexplicables, però bueno. Però bueno, això passa tot arreu. Sí, evidentment això, un altre element fonamental, la llengua. Sí, només això, només aquesta atenció a les minories, treballar per una llengua determinada, treballar amb atenció a un grup geogràfic, social, determinat, només això ja definirien el que podríem dir ser el valor del servei públic, el valor d'un servei públic. La transparència, lògicament, la pluralitat, perquè a vegades has dit coses del dret a la informació, que hi ha coses que, bueno, que evidentment jo, la pluralitat, home, ara s'ha de concebre de manera diferent, perquè jo puc estar més o menys ben informat mirant La Sexta, mirant Telecinco, mirant 13TV, mirant no sé què tal, tindré com diferents visions. Evidentment, aquesta mirada, l'única cosa que perd, potser sí que ho puc saber ideològicament diferent, potser en el cas de Catalunya penso que seria diferent això, com podria passar en el cas de València, perquè potser aquesta mirada el que no té és la mirada de proximitat. I aquesta mirada de proximitat, evidentment, des de Madrid és impossible que te la donin. Per tant, evidentment que si tu tens una realitat local, dic local per no dir comarcal, regional, nacional, poseu-hi l'adjectiu que vulgueu. Si tens una realitat local identificable, aquesta realitat local necessita tenir una capacitat de generació i capacitat de recepció de continguts audiovisuals, d'informació, d'allò. I evidentment, si aquesta, a més a més, aquesta realitat local té una llengua pròpia, encara amb més motiu. De tota manera, o sigui,
un dels problemes principals que tenim, jo crec que quan he fet aquesta pregunta, evidentment tots podem anar al què és el servei públic de televisió, perquè tots hem anat, jo crec que seria molt diferent si féssim aquesta pregunta en qualsevol altre lloc d'Europa. Per què? Perquè als altres llocs d'Europa, la televisió quan va néixer, als anys 50, jo crec que va haver el primer governador de la BBC, que es deia Lord Reith, va dir que la televisió ha de servir per informar, formar i entretenir. No? Informar, educar i entretenir. La televisió era un mitjà que evidentment ja es veia que seria un mitjà molt potent. A diferència del que havia passat a Amèrica, a Europa la televisió, el servei públic de la televisió es va definir des d'entrada. Totes les televisions, la televisió majoritària de la majoria de llocs d'Europa és pública, no és privada. Per què? Perquè hi havia un sentiment de que una eina tan potent com aquesta nosaltres havíem de definir i havíem de treballar entre tots, o sigui, per definir què és el que serveix i per què la volem. I aleshores el naixement de la televisió va anar associat a tots els països europeus amb un important debat de per què volem la televisió, què ha de fer la televisió, quines són les responsabilitats de la televisió i definir què és el servei públic. Tant és així que es va justificar que a tots aquests països hi hagués un cànon de televisió i tots aquests països es paga un cànon de dir, escolta, nosaltres tenim un impost específic que nosaltres paguem perquè aquesta televisió és una televisió que ha d'oferir un servei públic, és una televisió que nosaltres, ciutadans, som els que manem, som els que d'alguna manera som els propietaris finals d'aquest mitjà i per tant nosaltres tenim alguna cosa a dir. I això no només això, no només és el que paguen, sinó també els que fan la televisió, també els governants que saben que realment el ciutadà paga i el ciutadà ha de dir alguna cosa. Quina és la diferència el que fa a la diferència espanyola? Bé, la diferència espanyola és que, evidentment, mentre a Europa hi havia un debat social al voltant del naixement de la televisió, aquí hi havia un estat dictatorial, aquí estàvem en el franquisme i aquí, evidentment, la televisió el que va ser, bueno, doncs, evidentment, a major glòria i evidentment, i en els primers anys per guanyar diners, perquè, evidentment, era un instrument que, a més, portava molt bons beneficis econòmics al règim. Vull dir que en l'època en què hi havia una televisió única, els diners a través de la publicitat que ingressava el règim a través de la televisió espanyola era important. Per tant, un dels problemes, un dels nostres pecats originals amb la televisió pública, un dels fets que fa que nosaltres no tinguem en el nostre ADN la definició del que és el servei públic de televisió, és això, que és que nosaltres aquí en aquest país no hi ha hagut mai un debat sobre què havia de fer i què no havia de fer la televisió pública. Quin era el rol social de la televisió pública? Vale, això podien dir, hòstia, bueno, vale, però fa 40 anys que es va acabar el franquisme, no? Ja està, no? Vull dir, això no, vinga, no, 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 no. Sí, clar. Què va passar? Que quan ve la democràcia, curiosament, el nostre primer president i a més una figura notable i una figura que realment políticament jo crec que és extraordinària, que és el Adolfo Suárez, sabeu d'on venia, no? Director general de Televisió Espanyola. És a dir, és una persona que sabia molt bé quin era el poder, el poder que tenia. Ja tots sabem ara el poder que tenen les televisions i els mitjans. Imagineu-vos un moment que només n'hi ha una. Que estem parlant d'aquest moment. Clar, evidentment, per tant, arriba la democràcia i creieu que la gent es planteja, hòstia, anem a fer el mateix que han fet els europeus d'intentar veure, aviam la televisió, de quina manera pot ser un servei públic? No, home, no. No siguem tontos. Si això sabem que és fantàstic, anem a aprofitar. Res de discussió, res de debat, anem a seguir. Evidentment, ara no som una democràcia, estarà al servei no de la democràcia, no dels ciutadans de la democràcia, sinó dels que governen en la democràcia. Està fàcil, també és democràtic. També és democràtic, però està al servei d'això. Podríem dir que va arribar un altre moment clau, que va ser l'any 82, que va ser quan van guanyar el PSOE, els socialistes van arribar al poder, i dius, hòstia, els socialistes, Esquerra, no sé què, podem dir, hòstia, collons, aquesta gent, podria arribar el moment que facin la reflexió, el servei públic, no sé què, la televisió, els ciutadans, el mateix, Europa, ho van fer, no? Van dir, hòstia, hem de desaprofitar això. A qui se li acut desaprofitar això? No, no, i d'alguna manera el que va reproduir, és a dir, la televisió va continuar
bàsicament el servei. Tots, bueno, escolta, podem mirar doncs, la famosa entrevista que va fer el Gabi Londo. Sí, hi ha moments històrics, hi ha hagut moments històrics que de períodes de coses notables en el territori de la informació i de la i de coses notables a nivell de continguts que va fer la televisió en aquells moments, però evidentment, bàsicament, la televisió espanyola en aquells moments no era una televisió catalogable, la que podia ser la BBC, les televisions alemanyes o la majoria de televisions públiques europees en les quals hi havia un debat de clarament aquesta televisió és nostra, aquesta televisió és dels ciutadans i a més la paguem amb un cànon. Aquí no, aquesta televisió d'aquí és nostra, evidentment de qui mana, no? I això es va continuar així. Van arribar les televisions autonòmiques, perquè evidentment aquest procés d'això va arribar a les televisions autonòmiques. Què van fer les televisions autonòmiques? Van dir, hòstia, aprofitem per obrir el debat de no sé què, no sé quantos... No, ningú va dir, hòstia, per què van fer les televisions autonòmiques? Per reproduir el mateix, anem a fer el mateix que fa Televisió Espanyola, el nostre... Amb més gran o més... o amb pitjor, o sigui, més gran o més petit el nivell d'això, però a tot arreu era el mateix. Anem a reproduir televisions governamentals. Qui mana és el govern. Qui posa el director és el govern. En cap cas, cap procés similar al que existia en la majoria de televisions públiques europees. Novament, cap debat, zero debat sobre quin és el paper i el rol de la televisió pública. Què és el que ha de fer, el que ha de fer la televisió pública? Entretenir-nos, fer no sé què, fer programes, un, dos, tres, el que sigui, no. Però evidentment, quan arriben les televisions autonòmiques, doncs tòmbola, no? Per exemple. Tòmbola, la gran contribució de la televisió valenciana, encara s'està fent, o sigui, això s'hauria de valorar. El format continua. O sigui, València ha portat a Espanya la cançó de l'himne, Majors Glòries Televisives, ja us dic jo que sí, eh? És tòmbola, eh? Vull dir que no és... Però clar, vosaltres imagineu una televisió europea que fes un programa com Tòmbola? Pública, una televisió pública europea, pública privada, evidentment n'hi ha 40.000, no hi ha cap problema, eh? Una televisió pública fes un programa com Tòmbola? O com molts programes que es van fer en moltes altres televisions, inclosa TV3. TV3 és veritat que TV3 va tenir... Històricament, sempre ha sigut una televisió governamental, i l'època que hi havia Convergència, manava Convergència, manava el Pujol i era l'amo, com a tots els altres llocs. I, en fi, això no és... Però sí que hi ha hagut sempre un punt, en el cas de TV3, que TV3 va haver una lluita molt potent per part de la ciutadania per aconseguir TV3. I això va aconseguir que hi hagués un vincle emocional especial entre TV3 i la ciutadania, que encara ara es manté. La teva. Sí, però aquest la teva és real, és a dir, i aquest d'allò, aquesta lluita que va haver-hi en els primers mesos, la gent agafava les cintes perquè la televisió espanyola no donava els enllaços i llavors amb el pont aeri agafava les cintes i les portava. Hi havia com un sentiment col·lectiu de que tots estem fent la televisió, saps? I aquest punt sembla, o sigui, és molt més important. Però la veritat és que, evidentment, potser això va fer que tinguessis una mica, no és el cànon, però sí que la pressió que han tingut sempre molt més els dirigents de TV3, i jo ho he viscut també en primera persona, és que sí que tens aquest escalf de la gent molt més a prop, i que segons quines coses no les ha de fer TV3. Segons quines coses no les... És curiós, per exemple, una època que l'Arús va fer un programa fantàstic, que va triomfar, va tenir molt èxit, però a la gent aquell programa no li agradava, i el programa es va cancel·lar. Això no, jo era abans que jo arribés com a cap de programes. I l'Arús no ho entenia, i encara no ho entén. Alfonso Arús encara no ho entén. Però és veritat, era un programa que tenia molt èxit d'audiència, però hi havia un run-run que aquell programa no quedava bé a TV3, saps? No era un programa que no d'allò. Clar, no recordo quin era, però era un del tipus programa, no sé, hi va haver una entrevista molt polèmica al Conde Lecchio, que va parlar de temes dels que parla el Conde Lecchio i que evidentment va generar... bueno, en fi, era un contingut, Sálvame Tómbola, d'aquest gènere, que evidentment en aquell moment va quedar això. De fet, jo, quan jo arribo com a cap de programes, jo d'alguna manera sí que em considero responsable de marcar un estil de joc de la televisió, sobretot des del 2000, que jo era encara...
amb el repartiment de nous formats i d'això, però una de les coses primeres que faig és eliminar, és dir que no farem, jo crec que defineix tant una televisió les coses que fa com les coses que no fa. I llavors van decidir, una de les meves decisions va ser decidir no fer aquesta mena de programes, no fer programes del cor, dic del cor perquè és a dir, que és fer programes d'aquests de... No, perquè xafardeig, a mi trobo que és el més interessant i el que es fa, augmenta no, molt la intel·ligència de les persones xafardejar molt. La persona que són, com més xafardegem, això hem de pensar que hi ha un llibre que us recomano, que es diu Si és dolent ho recomano, del Stephen Johnson, que explica molt bé que l'evolució de la nostra intel·ligència es deu a com els mitjans de comunicació de masses, a través de coses que aparentment són perverses, com és xafardejar, mirar realities, mirar sèries i no sé què i tal, ens hem tornat més intel·ligents, perquè cada vegada és més complexa tot el que... O sigui, el contingut pot ser una merda, però la manera com... La forma és tan complexa, home, seguir un reality s'ha de tenir... un màster en televisió per seguir un reality actual, ara aquest que comença Gran Hermano, o per exemple un joc, un videojoc, o per exemple una sèrie actual. Si hi ha una sèrie moderna es defineix perquè no s'acaba d'entendre. Una sèrie que s'entengui no és moderna. Qui entengui, home, Juego de Tronos, cada capítol hi ha tres coses que no s'entenen. Homeland, no sé què, digue'm, qualsevol sèrie, House of Cards, no s'entenen. I es fa així, vull dir, es fa així perquè tu estiguis allà. O sigui, tota la lluita és aconseguir que la gent cada vegada sigui menys coach potato i estigui més així incorporat veient la tele, no? Perquè és la, el que això... Bueno, en fi, escolta, és igual. Vull dir, no programes del cor, no? És a dir, no programes d'aquests, allò que, entre altres coses, perquè també això és reforçar un star system que nosaltres tampoc no tindríem mai, i el que ens interessava com a televisió és generar el teu propi star system. Tu el que vols és generar el teu propi star system. Bé, aleshores, si arriben les televisions autonòmiques, tampoc tenen aquest model, i el gran drama per nosaltres és quan arriben les televisions privades. Ara fa 25 anys, arriben les televisions privades i el problema que hi ha és que aquestes televisions privades, en la majoria de països europeus, quan arriben les televisions privades i es trenca el monopoli amb la televisió pública, s'estableixen un terreny de joc i s'estableixen unes obligacions, unes responsabilitats per part de les televisions privades. Com que aquí no hi havia cap debat, no hi havia cap definició del que era el servei públic de televisió, no se'ls va exigir pràcticament res. És l'únic país on tenia un consell de regulació, és un país al principi sí que se'ls va exigir, per exemple, a Barcelona tenien que tenir totes les televisions un centre de producció. El van tenir 3 mesos, després el van tancar i no va passar res. Evidentment, amb els horaris, amb les hores, tot això, no hi ha cap tipus de... El més similar a la televisió a Espanya és el més similar al Far West. I és allò, vist així, serien la televisió pública serien els indios i arriba a la televisió privada i són els salvatges del Far West, que arriben allà i és la llei del més fort. Jo arribo aquí, vull aquest territori, l'agafo, si tu ets un indio et fots i te'n vas allà i fas el que d'allò, o fas... I els indios, ens ha passat, la televisió pública ha passat, hòstia... Lo xulo, lo modern és ser d'aquests, no? I llavors s'han aculturat, de la mateixa manera com els indios s'aculturaven, doncs s'han aculturat. I aquest era el principal problema que hi ha en aquest país, que no està clar el que... O sigui, s'agafa complex, mires, no? S'agafa complex de... Bueno, no, és que tu et mires una televisió pública i dius, hòstia, és televisió espanyola. Analitzes els continguts i dius, quin és el contingut de servei públic aquí? I potser hi ha algú que dius, home, sí, aquest és... Bueno, sí, això... Hora punta, no? Dius, bueno. Però és que hi ha hora punta, dius, bueno, televisió, o sigui, un altre element, els horaris. Fa 20 anys, el prime time a Espanya acabava a les 11:10. Acabava, és a dir, el Médico de Família, per exemple, començava a les 9 i algo, a les 9:15, una cosa així, acabava a les 11:10. Ara, a les 11 de la nit és quan comença, a les 10:45, és l'hora d'inici del d'allò. No hi ha cap cadena que respecti l'hora, o sigui, cosa que és incomprensible a Europa, a Amèrica, a qualsevol lloc, que digui aquest programa començarà a les 10:37, és igual, que digui a les 10:37, que digui a les 10:37. No hi ha, o sigui, el marge de que cada dia comença una hora diferent, és que no em surt la paraula, són 20 minuts, un quart d'hora en totes les cadenes. Per què? Perquè qui mana és la publicitat,
perquè qui mana és el que compagina, el que empagina la publicitat cada dia, i aquest senyor el que diu, bueno, doncs avui, com que comencen els altres, no sé què, comencem 10 minuts més tard. Avui la sèrie aquesta comença a les 10:30. No, com que hi ha el futbol, començarem a les 10:45. Val? No és l'horari, no hi ha cap... Fixeu-vos que vosaltres no seguiu mai l'horari, no és impossible. Cosa que no passa en lloc del món, eh? Vull dir, un programa comença a les 10, comença a les 10. Aquí, i encara i tot, les notícies. Però les notícies cap comença a les 9, comença a les 9:05, perquè així s'avancen amb els d'abans. És una cosa que és absurda. Absurda. O sigui, evidentment nosaltres la tenim com integrada i assumida, però és absurda. Per exemple, la Televisió Espanyola fa 2 anys va dir: nosaltres, com que és molt important el tema dels horaris, començarem a les 10. Tot el planetari comença a les 10. Van durar 3 mesos. I ara, evidentment, comencem com tothom a les 10:45, perquè a les 10:45 és el moment en què hi ha màxim consum de televisió a Espanya. És l'hora que hi ha més gent davant de la televisió, i aquest és el moment que quan hi ha més bestiar, perquè llavors això dèiem que els indios, els colonos, el bestiar són els que estem a la... O sigui, el ganado som nosaltres, eh? D'això. Llavors, és el moment en què hi ha més bestiar davant de la guarda, llavors comencem en aquell moment. Clar, llavors dius, ostres, per què es fa això? Perquè probablement nosaltres ens hauríem de preguntar qui és el client? Qui és, o sigui, el que defineix la televisió pública de la televisió privada, el que defineix allò és qui és el client. Per qui treballa les televisions privades, per qui treballen les televisions públiques. I el problema, que a part del marge aquest d'això que us deia del debat, de que la inexistència del debat, el fet de que faci de que hi hagin, o sigui, el públic... es faci una confusió i els continguts puguin ser moltes vegades en una televisió pública absolutament de televisió privada i la televisió privada no tingui cap mena d'obligació ni de responsabilitats a complir. Entre altres coses, jo crec que també parteix de la base que no s'ha definit qui és el client. Quan tu parles amb les televisions privades, i et diuen, aquest sí que ho reconeixem clarament, per exemple, el Basile ho ha dit moltes vegades, qui és el nostre client? Els anunciants. El client de les televisions privades són els anunciants. Per què? Perquè ells diuen, jo evidentment, per què entren a l'hora que entren, per què fan el que fan, perquè ells el que volen és posar unes coses perquè els anuncis que posen, que són els seus autèntics clients, els hi vagi el millor possible, ells guanyen diners i després, doncs, evidentment, doncs, vagi la compta dels accionistes, que són els que els determinen quines són les accions que han de fer per tirar endavant la televisió. Per tant, el client dels privats són els anunciants, no són els espectadors. Quins són els clients de les televisions públiques? Haurien de ser els ciutadans. O sigui, evidentment, si tu dius el client en un lloc on tu pagues un cànon i on la gent paga un cànon, evidentment hi ha una pressió perquè sigui el ciutadà. Perquè dius, home, evidentment aquest senyor m'està pagant i ha de ser el ciutadà, és el meu client, ets tu, que pagues. A més, aquí també pagues, perquè evidentment si no és un cànon és a través d'impostos públics, o encara que sigui compartits amb la publicitat, però també pagues, no? Però, evidentment, el que hauria de ser el client de les televisions públiques no ho és. I en molts casos, lamentablement, moltes de les televisions públiques que hi ha a Espanya, els clients són els governants, els polítics, que són els que determinen, els que posen aquest, els que posen l'altre. Si mires les estructures, ara estem parlant de que Televisió Espanyola avui s'ha aprovat que finalment faran un canvi per despolititzar una mica despartiditzar. Perquè evidentment el que faran és un pacte entre uns partits polítics que es repartiran el pastís. En els llocs on està més o menys equilibrat és perquè uns partits polítics s'han partit el pastís i són polítics, no són professionals, bàsicament en cap cas, que es reparteixen el pastís i llavors són els polítics els que determinen els que són els principals clients. Llavors, per tant, la televisió el que ha de tenir contents qui és? Els polítics. Perquè són els que manen. Són els que decideixen que jo, o sigui, a mi, són els que m'han posat. Com a responsable d'una televisió m'han posat els polítics. Quins són els altres clients abans dels ciutadans? Lamentablement, les plantilles de les empreses. O sigui, ens trobem en una situació en la que moltes d'aquestes televisions es van fer en un determinat moment seguint una mica l'estela del que era la vella tradició de les empreses, de les grans empreses públiques europees, i evidentment tenen plantilles de milers de treballadors, en molts casos plantilles envellides. Per exemple, el promig d'edat a Televisió de Catalunya és de 50 i pico d'anys. Estem parlant de Televisió de Catalunya i crec que a Televisió de Catalunya només hi ha
dos persones de menys de 31 anys en 2000 treballadors. Conseqüència, evidentment, de les retallades i de tot això i tal. No? Per tant, tot això, a veure, bueno, a més a més, deixeu-me que segueixi amb el tema del Far West. O sigui, us deia allò que aquests són els, o sigui, em recorden aquells tios els terratinents aquests que eren sense escrúpols i que feien el que volien, d'allò, doncs imagineu-vos un exemple d'això. Any 2005 o 2004 o així, quan puja el Zapatero al poder, quan guanya les eleccions. 2004. Moltes gràcies. Estem en un moment en què el mercat publicitari és, és xauxa. Les televisions privades espanyoles són les més rentables, les més rendibles del món. Guanyen diners a cabassos. La pressió que hi ha llavors per un determinats sectors pròxims al govern del PSOE en aquell moment, que són sobretot el que després acabaria sent el grup de la Sexta i també en conseqüència doncs, el que era el País, que s'havien equivocat i el que quan en el seu moment havien demanat optar per la televisió de pagament i el Canal Plus, van veure que això no donava tants diners com la televisió no oberta i van dir, no, el que volem ara és una televisió no oberta, i en el moment que es va obrir la possibilitat de tenir una televisió no oberta, van apretar per tenir una televisió no oberta. Val? Què es fa? Es crea un decret llei que és el de la pluralitat. Evidentment una cosa que tots podem estar d'acord. Per augmentar la pluralitat donarem més llicències de televisió. Bé? Però la raó no era la pluralitat, la raó era que evidentment, bueno sí, la pluralitat perquè hi havia un... Però la raó era que el mercat publicitari estava que rebentava, hi havia gent que volia participar, volia el seu tos del pastís, i hi havia una oportunitat fantàstica per fer-ho. I evidentment van apretar, aparentment era la pluralitat, però no era la pluralitat. Perquè si és la pluralitat, estàvem a 3 anys de la pagada digital, de la pagada analògica, a 3 anys de la TDT. Amb la TDT arribaríem 20 canals. Som l'únic país on hi ha quasi més canals que estrelles en el firmament. I de debò, és que, o sigui, no és normal la quantitat de canals en oberts. A Alemanya no passa, a Anglaterra no passa, de canals potents en obert. Clar, llavors arriba la TDT i el que hauria de ser una cosa, un ecosistema més normal, doncs és un ecosistema inviable, amb molts canals en obert, perquè evidentment havien de deixar. Què va passar? Arriba la crisi. Arriba la crisi i evidentment la pluralitat, els mateixos que van apretar perquè digues que per pluralitat i tot això que nosaltres no sé què, com que econòmicament allò que semblava aquell pastís es desinfla, la pilota es desinfla i aleshores diuen, no, canvia la llei. Canvia la llei canvia i evidentment aquests, es fan una llei que permet la concentració. I aquesta llei acaba fent que un d'aquests canals, la Sexta, passa a Antena 3 i 4 acaba amb Mediaset. Però és que, a més, la conseqüència d'això és que abans, una mica abans, de que, o al mateix moment, clar, què havia passat? Els que havien estat en contra, s'havien manifestat en contra d'aquesta llei de la pluralitat i que es donessin noves llicències, que era Mediaset i A3Media, van dir, escolta, tu, o sigui, nosaltres ja dèiem que no hi havia espai per tots. O dones una solució o nosaltres aquí, o sigui, evidentment van pressionar el govern fins al límit que el govern d'un dia per l'altre va treure la publicitat de la televisió espanyola. Però de cop ho van fer tan malament que no van tenir la previsió de que si no podien vendre publicitat no es podien descomptar l'IVA. I van tenir un gap en el primer any de 100, més de 100 milions d'euros per culpa d'això, que ho van fer. És que ho va, o sigui, a França van treure la televisió van treure la publicitat de la televisió pública, però ho van fer en un procés de 6 anys. Primer treien al matí, després a la tarda, i després fer una cosa normal. I aquí, o sigui, imagineu-vos si no podem dir que això és per un punyal de Dolores, o sigui, hauríem d'anar amb un clàssic de Sergio Leone per entendre el que és això. Llavors, amb aquesta situació, evidentment, clar, sortir defensant la televisió pública, trobant sentit a la televisió pública, i realment el que passi aquí a València pot ser fantàstic. Si realment aconseguiu que això sigui
encara que sigui, evidentment, serà difícil, perquè una de les dificultats, o sigui, jo crec que aquí té sentit per diverses coses, té sentit per la proximitat, perquè és important tenir un mitjà de proximitat, és important la pluralitat, i jo crec que això ho pot garantir aquest nou mitjà, és important la llengua, jo crec que una de les coses que defineix més un servei públic és la llengua. Aquí, lamentablement, estem en un país en què la diversitat lingüística no l'acaba d'entendre. I això és una cosa que a vegades allò penses, justament explicat així, no sé, dius, hòstia, realment com hem fet les coses, no? Però és que en matèria lingüística és exactament el mateix. I us posaré un exemple de com si es fan les coses, o com si s'haurien de fer les coses. Per exemple, a Finlàndia. A Finlàndia hi ha el suomi, o sigui, hi ha tres llengües, el lapó, el suomi, el finlandès i el suec. Finlàndia són uns 7 milions i mig. Els suecs, finlandesos que parlen suec, és més o menys un milió. Estan més o menys en una zona geogràfica, més o menys hi ha gent repartida, però sobretot estan en una zona geogràfica. I això, llavors, evidentment, la televisió finlandesa, hi ha uns canals en finlandès i un canal en suec. Qui creieu que paga el canal en suec? Tots. Perquè els finlandesos diuen el suec és tan finlandès com el finlandès. Per tant, nosaltres, o sigui, aquest canal en suec, evidentment és un canal més de la televisió pública finlandesa. És normal, no? Home, aquí evidentment això, o sigui, evidentment sí que hi ha algun, quan en l'època aquella hi havia els canals regionals feien algun programa en català o algun programa que evidentment només era per la televisió, o sigui, per l'àrea geogràfica aquella, no? Evidentment el canal en suec es pot veure a tot Finlàndia, no? Clar, això evidentment és un punt important de partida. També us he de dir que una part de l'èxit de TV3, perquè evidentment la llengua és molt important en una televisió pública, la llengua és fonamental, sobretot en el nostre, no en la televisió pública, sinó en el tipus de televisions públiques que tenim al nostre país, no? Clar, també és important quin és el que defineix bàsicament el consum de TV3 és la llengua. O sigui, realment, quan tu mires l'èxit que té TV3, el consum de TV3 és, si jo parlo català a casa, jo miro TV3. O sigui, la meva porta d'entrada a allò és TV3. Que això també us he de dir que no passa exactament a Mallorca, ni passa exactament al País Basc, ni passa exactament a altres llocs. Per què? Probablement perquè potser la llengua no té la mateixa valoració, presència, prestigi social a Mallorca, al País Basc, a no sé, València no ho conec tant, o a Galícia, no? És a dir, potser doncs el número, clar, evidentment al País Basc, la gent que parla basc a casa són una minoria, a Catalunya la gent que parla català a casa doncs és una majoria, però evidentment la llengua és un factor determinat a l'hora del consum de televisió. La televisió és un electrodomèstic, està a casa. Evidentment, si jo parlo català a casa, evidentment la llengua que parli aquella televisió és fonamental. Si jo vull sentir-me com a casa, he de tenir una llengua que parli, he de tenir una televisió que parli amb la meva llengua, no? Per tant, això, aquest és un altre dels elements. Però bueno, jo el que sí que volia dir, perquè m'estic enrotllant molt, no? No? Vaig bé? És que m'havia preparat molt, sèrio, eh? He fet un estudi molt profund. He estat molt agressiu amb els terratinents de la televisió, no? No? Una mica, no? Bueno. Necessari, correcte. És que l'Àlvar... llavors, l'altra cosa que clar, una altra cosa fonamental també, fonamental, que és moltes vegades que es diu una televisió pública, i això per a mi defineix en tot el cas europeu, passa a Catalunya, hauria de passar aquí, és motor de l'audiovisual. El sector audiovisual és estratègic en qualsevol país. Hi ha una dita etíop que diu tribu que no somia és tribu morta. O sigui, és així, és claríssim. És a dir, nosaltres, si no som capaços de generar la nostra fàbrica de somnis en la nostra llengua, estem morts.
Evidentment és determinant la capacitat que tu tens per generar continguts amb la teva llengua, amb la teva perspectiva. Això és fonamental. Aleshores, és clau en tots els territoris, a més de la proximitat, la capacitat que hi ha per generar per generar una indústria audiovisual potent al teu voltant. Ja s'ha acabat, o sigui, jo us torno a dir que un dels grans problemes de les televisions públiques és que les plantilles acaben sent quasi tan importants com els polítics a l'hora de decidir. Es fan els programes perquè tens la gent aquella allà que els has de tenir entretinguts treballant o entretinguts, per això, perdoneu, no ho posis això. No, borra-ho això, el traductor que ho borri. No, evidentment tens unes estructures que evidentment les has de mantenir, això millor. I les has de, justificar i evidentment, clar, l'ideal serien unes estructures més petites i una indústria audiovisual més àgil, més dinàmica, més variada, amb empreses més diferents. Jo crec que aquí hi ha una gran oportunitat ara la que teniu a València. Per mi, jo crec que el repte que teniu els valencians no és fer l'apunt, sinó fer un sector audiovisual que aprofiti l'embranzida de l'apunt, que sigui un sector audiovisual prou potent, prou variat, prou ric, que d'alguna manera des de València pugui sortir al món. Que això és clau. Moltes vegades ara a Catalunya estem flipant perquè tenim una pel·lícula que igual arriba als Oscars. Jo li veig molt, Estiu 93, no sé si l'heu vista, si no, aneu a veure-la, però és una pel·lícula que està finalista, bueno, està amb el role list aquesta i allò, però que realment podria arribar. Bueno, o sigui, quan aconsegueixes això, i a més és una productora petita, ho podria haver fet qualsevol, no és una cosa que necessites una gran indústria al darrere, al contrari, però mira, que puguis fer això i que puguis fer també al mateix temps grans produccions i que puguis fer pel·lícules ambicioses, bueno, doncs això jo crec que és fantàstic, genera molta riquesa, genera molts llocs de treball, genera llocs de treball per gent jove, i això és fonamental com a país que s'aposti des del punt de vista polític, i evidentment la televisió és clau per això. Tenir una televisió que cregui que la seva feina important és ser motor d'aquest sector audiovisual, que potser no vol dir únic motor, l'ideal seria que haguéssim més motors i que facilités al màxim això, però que evidentment és un element fonamental. Llavors, tot això, per si tot això fos prou difícil, no fos prou difícil, el problema és que tot això que us estic dient és el que sempre hem tingut, és el que sempre ha passat. Clar, el problema és que ara estem en un moment en el que tot ha canviat. En el que estem en un moment en què jo m'imagino que si ara us imagineu, per exemple, el Jesucrist fa 2.000 anys, el tio té una sèrie d'idees que vol comunicar a la penya, no? Se'n va a la muntanya, la gent el reuneix més o menys per boca orella, la gent va cap allà, el tio fa l'speech, diu benaurats els mansos, això, la sal de la terra, aquests conceptes, no? Hi ha dos evangelistes allà, els tios molt hàbils, més o menys un d'allò, fan un llibre, que best-seller i un dels més venuts de portar encara 2.000 anys, que es ven, no? Però vull dir que aquest era el sistema abans, no? Al segle XX, sobretot amb l'arribada de la imatge i dels mitjans audiovisuals, la cosa canvia. Si Jesucrist hagués nascut al segle XX i hagués vingut a València, en l'època que hi havia Canal 9, doncs, bueno, hauria parlat amb el PP, suposo, no sé, amb allò de Carrascosa, dona'm un contacte amb la televisió valenciana, llavors la televisió, o sigui, hauria fet el discurs, probablement com que la televisió valenciana hauria vist que això era un tema interessant, destacable, doncs hauria contactat per satèl·lit, l'hauria més per tot el món, i immediatament s'hauria, hòstia, res, no res, s'hauria difós audiovisualment per tot el món, i a més a més després s'escriuria, es farien 40.000 blogs, es sortiria per internet, i es farien 40.000 llibres al voltant d'això, també, que en fi, arribaria molt potent en el seu moment i després encara més o menys faria xup-xup, no? Igual potser dura 2.000 anys també, no ho sé, no, això no ho sabríem. Clar, el segle XXI canvia tot. Si ara Jesucrist volgués fer el sermó de la muntanya, és que ja no li cal trucar
a cap televisió, no li cal que es vagi via satèl·lit, no li cal, només cal que els de la penya vagin, sàpiguen on va, vagin, i tots portaran telèfon, agafaran, ho gravaran, via Twitter i xarxes socials, i amb no res, el hashtag Benaurats els Mansos i el hashtag Salt de la Terra serà trending topic mundial amb 40.000 fotos que les compartirem i que aniran allò, i serà la bomba. Però el fort és que ja no necessita el mitjà. La frase que va fer famós aquell paio que es deia McLuhan, el mitjà és el missatge, està morta. Ja no cal. El mitjà no t'assegura res. No cal trucar ni la televisió valenciana. En aquell moment, bueno, cadascosa, no? No cal. Ja està, o sigui, ho tens... És molt més fàcil. És molt més directe, és molt més... L'emissor és el missatge. És que ja no és ni el contingut, no és l'emissor, és el missatge. És que ja nosaltres som el missatge, ja nosaltres ja som els que hem agafat això. Llavors ja hem donat un salt fonamental. Llavors, això què vol dir? Que de vegades hi ha un adolescent en pijama amb ple d'acné que està allà amb una càmera i el seu d'allò i fa un vídeo, el penja a YouTube i té 3 milions de seguidors. I potser hi ha un equip de 10 professionals que porten 40 anys fent televisió, 30 anys fent televisió, que fan un programa cultural, no sé què, el veuen 3, 4, 1.000 persones, que no és res. Que és a dir, el tio aquell amb 10 minuts ha fet un vídeo que l'han vist i l'han compartit 10 milions de seguidors. Estàs en un moment en el que les coses viatgen d'una altra manera, en el que tot es fa d'una altra manera, en el que realment és molt més difícil, és molt més difícil fer el sermó de la muntanya. Abans era molt més fàcil, era dir, soc Jesucrist, soc independentista de Roma, el xiste del moment, i fas el... En fi, tens el... Clar, ara no, ara és... Ara depens... O soc Jesucrist, truco el de la televisió valenciana, el Canal 9... No, ara depens de que realment el que diguis hi hagi algú que realment, i que realment es comparteixi. Es comparteixi, es repeteixi, que tingui aquesta capacitat d'això. No? És molt més important el explicar les coses d'una altra manera, explicar les coses amb un llenguatge molt diferent al que s'ha fet ara. També és molt... A vegades es diu, ostres, doncs des de la televisió doncs, bueno, hem de fer youtubers. Posem un youtuber a la televisió. I es fot una hòstia monumental, perquè evidentment, clar, és com... No, el youtuber és pel YouTube. Però en canvi sí que haurien d'aprendre alguna cosa. Jo per això, com que la meva conferència ha sigut tan sesuda i tan acadèmica i tan sèria i tot això, doncs voldria posar un petit vídeo més divertit, que és aquest d'aquí, perquè, bueno, simplement és això, és un vídeo perquè veieu justament això. Això ho ha fet un senyor sol a casa seva, és un senyor molt bo, per això que, però bueno, aquest, un senyor sol a casa seva amb un llenguatge diferent i evidentment doncs ha aconseguit molta més audiència que això. Llavors, és per posar una mica aquest exemple del que són els nous continguts, vale? Posem. Escucha, Javier, tengo algo importante que decirte. A ver, los Reyes Magos no existen. ¿Qué coño dices? Tranquilo, Javi, sé que no es agradable enterarse, pero... ¡Estás loco! Entonces, ¿quién cojones me trae los regalos todas las Navidades, Tu madre y yo, Javier. Compramos los regalos en la tienda y por la noche los dejamos debajo del árbol. ¿Mamá y tú? Estás mal de la puta cabeza. ¿Me estás diciendo en serio que mamá y tú os encargáis de repartir los regalos de todos los putos niños del puto mundo? No, a ver... Y no solo de repartirlos, de comprarlos. ¿Quién coño te crees que eres, muerto de hambre? Por eso eres un muerto de hambre, porque te gastas todo en regalos, imbécil. No es así, Javier, tranquilízate. Los padres de cada niño se encargan de comprar los regalos, ¿lo entiendes ahora? ¿Que si lo entiendo ahora? ¿Me estás diciendo en serio que existe una conspiración a gran escala? ¿Una conspiración global en la que participan todos los padres del planeta para hacer creer a sus hijos que los regalos son entregados por unos seres imaginarios? ¿Te estás oyendo hablar? No se trata de una conspiración, hombre. Es una manera de estimular la ilusión de los más pequeños. ¿La ilusión? ¿Qué ilusión ni qué cojones?
¡Me das asco! A mí lo que me interesa son los regalos, no el puto repartidor. Me importa tres cojones que los traigan los Reyes Magos o el cartero. Bueno, Javier, entiendo que te sientas decepcionado, pero tampoco es para ponerse así. ¿No has oído hablar de la navaja de Ockham, imbécil? ¿Qué explicación es más sencilla? ¿Los Reyes Magos o la Gran Conspiración? ¿Qué pasa? ¿Ahora eres de los que creen que Bin Laden trabajaba para la CIA? Pero ¿no te das cuenta de que no puede ser, Javi? ¿No te parece un poco extraño que unos magos de Oriente tengan la capacidad de repartir todos los regalos del mundo en una sola noche? Esa es la razón por la que los llaman magos, idiota. Que no, Javi, que no. Puedo buscar las facturas de los regalos de las últimas navidades. ¿Quieres que te las enseñe? No hace falta ser un genio para falsificar unas putas facturas. Desgraciado. No seas tan obcecado, por el amor de Dios, créeme. ¿Qué interés podría tener en engañarte? No doy crédito a lo que estoy oyendo. Me está preguntando quién podría tener interés en engañarme un tío que ha venido a confesar una mentira sostenida durante 10 años. ¿No te parece un poco paradójico? Lárgate de aquí, cerdo. Si sigo viendo tu cara durante un minuto más, voy a vomitar. Javi, tienes que creerme. Los Reyes Magos no... Los Reyes Magos existen, hijo de Satanás. Existen. Pero ¿cómo puedes estar tan seguro de que existen? ¿Los has visto? Los veo todos los putos años en televisión. Y los he visto en la cabalgata. Pero si estabas tú allí, hijo de la gran puta. Son actores, es gente disfrazada. ¿Cómo es posible que estén en Madrid y al mismo tiempo en Tenerife y en Alcorcón? ¡Me importa tres cojones! Hay algo que nos permite librarnos de todas las dudas, y ese algo se llama fe. ¿Y quién cojones eres tú para cuestionar mi fe? Vale, vamos a hacer una cosa. Las próximas navidades no pienso comprar un solo regalo. Tú escribe la carta a los Reyes y vamos a ver qué pasa, ¿eh? Vamos a ver si hay regalos o no hay regalos. De acuerdo. Puede que tengas razón. A veces suceden cosas irracionales. Lo considero improbable, pero no soy tan obtuso como para no concederte un mínimo de crédito. No soy un dogmático. Pero si el año que viene espero y los Reyes no proveen, si descubro que me has estado engañando durante todos estos años, juro que te mataré. Puede que no el año que viene, ni el siguiente. Seré paciente, creceré, me haré fuerte. Y entonces te juro por lo más sagrado que te arrancaré las entrañas. No te pongas así, Javier. Que era una broma, hombre. Que sí que existen. Vale, és que m'ha dit que sí existen, claro. Bé, és un exemple d'això, del que necessiten ara els continguts per tenir èxit. No? És a dir, suposo que si això ho heu vist, què ha generat en vosaltres? Probablement ha generat la sensació que ho voleu compartir, que us agradaria ensenyar-ho amb algú altre, que a vegades dius, hòstia, doncs ho posarem al grup de WhatsApp o amb el d'allò, o tuitejaré, o d'allò. Aquesta pulsió de voler compartir és jo crec que és el que determina l'èxit dels continguts actuals. I una altra cosa molt important, que és aquesta capacitat de que jo vulgui intervenir, que pugui tenir una capacitat d'intervenció, de ser un punt protagonista també, això d'estar una mica en el... de ser una mica també això, l'emissor que sóc també el missatge, no? Clar, això tot, aquests són els reptes de les noves, del nou servei públic. És un repte que a més ha de competir en un entorn televisió en el que ja la competència ja no és les televisions tradicionals, ja no són els terratinents aquests que ara estan una mica nerviosos perquè evidentment se'ls està menjant el terreny doncs unes noves plataformes de continguts que estan generant absorbint el nostre oci televisiu. Que evidentment el que moltes vegades diu, ostres, això està acabant amb la televisió. No, això és televisió. És la nova televisió. És la televisió del segle XXI. O sigui, dius, això no, Netflix no és televisió, és televisió. HBO no és televisió, és televisió. Evidentment és una nova manera de consumir televisió. L'escenari amb el que anem, a més, evidentment, en aquests moments Disney ja ha confirmat que no vol, que vol sortir de la plataforma de Netflix per crear la seva pròpia plataforma, la CBS ha anunciat que crea la seva plataforma. Estem en un moment en el que probablement cada vegada hi haurà més plataformes d'això i el que faran és que nosaltres, evidentment, dius, home, és que això... Bueno, el que fem és que nosaltres tenim, cada dia mirem més hores de televisió, mirem més sèries, al tren mirem sèries, al cotxe no, perquè estem conduint, però si no estem conduint els nens els hi posem una sèrie perquè vagin al darrere del cotxe, etc. I cada vegada hi ha molt més això. Llavors, clar, en tot això, el repte per una televisió pública, el repte per això que deies, allò, com fer murals, no sé què tal, fixa't que això aparentment és molt poc moral, aquest vídeo que hem posat, és molt això, no sé si és educatiu, no? Però clar, si no li passes alguna cosa així a un noi de 15 anys, no s'ho mira. És que a vegades allò... És que ara si fossin
o sigui, diguem una sèrie que sigui educativa, moral, no sé què, totes les sèries estan protagonitzades per tios que són uns fills de puta o dolents. No, és que no hi ha cap sèrie que hi hagi un tio bo. És que si són bons, no, no. Per tant, estem... I això no és... El que és interessant és que no és immoral. Perquè nosaltres ja crec que hem evolucionat a un cert nivell que sabem identificar molt bé això. Però clar, llavors, amb tot aquest entorn, amb tot aquest món, com des de la televisió pública som capaços de generar continguts que funcionin, generar continguts que... perquè, evidentment, aquí a València, a punt, ho té molt bé, amb el sentit que té un territori que, evidentment, doncs, amb l'àmbit de la proximitat, amb l'àmbit de la llengua, amb l'àmbit de la pluralitat, jo crec que per poc bé que ho facin, ho faran molt bé. No? El gran repte és com tenir èxit en aquest nou entorn, en aquest nou territori, en aquest segle XXI, on estem com a... Sabeu allò de l'Star Trek, el Capitán Kirk, que apretava i, zoom, i feia el... Això, quan van descobrir el motor de curvatura que feia que la nau Enterprise anés molt més ràpid, doncs jo crec que estem en aquest... Algú ha apretat un botó i estem en l'era de la hipercomunicació. I llavors ja estem hipercomunicant-nos en tot moment i estem en una situació que és absolutament nova. No? Per tant... Acabo ja. Sí? No, sí, perquè està fet així. Amb talles, m'has tallat, Àlvar. No, escolta, estaríem parlant molta estona, però bueno, no sé si voleu fer alguna pregunta, o Àlvar. No, jo crec que estaria bé. Jo crec que has comentat moltes coses de manera provocativa, com crec que fa falta moltes vegades. I crec que... Provocativa només amb els terratinents, aquests. Sí, sí. Però crec que ens ha donat peu a pensar moltes coses, a reflexionar també sobre la televisió pública, sobre aquests continguts, sobre el moment comunicatiu en el que estem. I això final jo crec que és la pregunta del milió. No? És a dir, com tindre èxit des d'una televisió pública en aquest moment de fragmentació de l'oferta, d'un consum tan a la carta, tan de 3 minuts, no? Sí. Tan de, i en aquest escenari tan complex, amb la possibilitat d'accedir a tantes plataformes, amb continguts tan potents, com des de les televisions públiques, en aquest cas autonòmiques, regionals, amb llengua pròpia, crec que és un factor molt important, quin espai els queda, no? I bueno, jo, ara si vols parlem, donem la paraula també als comentaris, podem estar una estoneta. Hi ha una cosa que crec que és fonamental, no? I ho has dit en algun moment, i és això, crec que aquest paper de la televisió pública, quan tu parlaves, has llançat la pregunta que ha obert un poc la teva intervenció, jo he estat, ostres, quina pregunta, no? I he estat pensant un poc a veure per a què serveix el servei públic de televisió i crec que la mirada pública sobre, no només a nivell qüestions grans temes, no, de la pluralitat, etcètera, de, que tenen més, segurament són transversals però molt a veure també amb el discurs informatiu, però jo també crec que és molt important la mirada pública sobre l'entreteniment, per exemple, no? Perquè crec que és, no poden deixar l'entreteniment a les televisions privades, només. Però, per exemple, sí, reality, però això, sí. O ficció... La BBC fa reality. Per això. El reality és probablement és un dels gèneres, i podem discutir-ho, però és un dels gèneres, una de les innovacions que ha portat la televisió en els últims 20 anys. La televisió ha inventat poques coses. Ha inventat moltes coses, però realment el gènere televisió, el reality és una invenció, és una cosa que és nova. O sigui, fixa't que hi ha poques coses noves i més la novetat no cotitza en matèria televisiva, perquè tu no et poses davant de la tele per veure una cosa nova. Tu poses per veure la tele una cosa que saps que t'agradarà. Per això funciona sempre el millor, el 20è passi de Pretty Woman que qualsevol estrena d'una pel·lícula. Perquè tu vols assegurar-te l'oci i tu vols una cosa que saps que t'agradarà. Aleshores, això, la novetat. Però, en canvi, el reality sí que és una innovació. Perquè el reality sí que t'ofereix algo que no havies vist fins ara, que és una, un que era com exclusiu del territori de la ficció.
els conflictes interpersonals, veure com la gent s'enamora, com la gent es desenamora, com la gent es baralla d'una determinada manera, és això. I és fruit de una mica el mateix que va fer l'home quan va decidir, quan va saber que podia tenir ramats i domesticar determinats animals. És a dir, no és el mateix un conill de granja que un conill salvatge, però evidentment és el mateix. Si tu agafes un agent i el poses tots en una gàbia i els observes, doncs veuràs com en un cert temps s'esbarallen, s'enamoren, tot això. Si això ho veus, doncs això és una cosa que fins que no va aparèixer Gran Hermano només ho podies veure en la ficció. I el primer lloc on tu veus en la realitat és això. I això realment és algo que és nou, com a punt d'aquests és nou. No? I s'acostament a la realitat que proporciona el reality, que... Jo crec que hi ha molt de posar en escena. Igual però Albert, per exemple, perdona, sí. No és que pugui tallar, però tu això sí. Consideries que és un contingut de televisió pública? Per a la web. Sí? No? Per a la web, per a la web. Per a la web. Per a la web. Jo no ho tinc clar. Per què? Per el tema, jo crec que... Fa un moment... Jo crec que fa un moment precisament estàvem parlant d'un respecte a la diversitat, un respecte a la pluralitat, i potser aquests tipus de continguts està molt bé per a un YouTube, per a un d'això, perquè és més espontani o més directe, sense cap tipus de filtre, però potser estem ficant massa filtres al que és la televisió pública i per tant no pot competir amb altres que no tenen aquest tipus de filtre a l'hora de produir aquest format. No? Vull dir, sempre has de fer un filtre de respecte a la diversitat, de no... denigrar a ningú, de no utilitzar correcte, paraules no? Malsonants. Sí, és evident que, per exemple, si miréssim la web, els continguts que fan per adolescents o per joves els nòrdics, la televisió sueca o la televisió noruega, això, segurament que continguts d'aquest tipus i molt més heavies estan en la web. Més camp, com era aquella? Sí? La de... Bueno, hi havia una... Bueno, hi ha una cosa que van fer ara, que és una que es deia... Stream me? No, una cosa que van fer un experiment, els holandesos, i van agafar una parella que era com una gent més coneguda en programes infantils i juvenils de la televisió a Holanda, i van decidir que els hi posarien unes motxilles i que estarien en directe a la xarxa i a la televisió durant dues setmanes permanentment. És a dir, però en directe sempre, fins i tot quan anaven al lavabo, quan tenien relacions amb la... perquè evidentment durant 15 dies els dos individus aquests no van ser capaços d'aguantar això ni tampoc d'aguantar un d'ells el prendre's una droga o sigui, llavors tot això sortia i evidentment el que és interessant, jo crec que el que defineix el contingut de servei públic i el que no és el contingut de televisió pública no, és per què ho fas. Per què ho fa? Perquè evidentment jo puc fer una cosa i la faig només per entreteniment, la faig només per... Si jo poso aquest contingut i evidentment l'estic fent perquè després hi ha un material d'acompanyament o faig d'allò, és que jo estic fent perquè... Si jo sóc capaç d'explicar per què ho faig i realment ho estic fent perquè busco... Hòstia, que la gent aprengui, que aprengui el valor, que trenqui amb les convencions... Vull dir que, és a dir, les raons que sigui, jo crec que qualsevol contingut... Sí, està més... és com allò, jo puc fer qualsevol pregunta si sé per què te la pregunto. Però si em faig una pregunta així de manera gratuïta seré maleducat, seré impertinent i potser doncs, no l'hauria de fer. Pues amb això amb els continguts exactament igual. El problema moltes vegades és que les televisions fem això perquè funciona, fem això perquè ho fan aquells, però no fem això perquè realment té aquesta raó. Llavors jo crec que no hi hauria d'haver límits en els continguts per les televisions públiques. El que ha d'haver és molt límit en el per què ho fas. O sigui, has de saber explicar sempre per què ho fas. Si jo volia acabar i et dono la paraula... No, era simplement que jo crec que és molt important per aquesta pregunta que feies del servei públic i aquesta capacitat que hauria de tenir la televisió pública o el servei públic de mitjans audiovisuals de contar-nos, que deia el Riquet, no? de crear aquest imaginari col·lectiu... Ixes referències, ixes narracions, ixes relats... Totalment. Que d'alguna manera generen sentiment de pertinença, generen vincles comuns, generen històries compartides, referents Star System, que comentaves tu, i moltes altres coses, no? Per això serveix una televisió pública, de cohesió territorial, cohesió social,
i crec que això moltes vegades... Una cosa que és clau, que no és només... Els mitjans privats no ho fan. Bueno, no ho fan, fixa que cada vegada és més important. Sí, ho fan perquè cada vegada és més important el concepte que es diu creació de comunitat. És a dir, que tu, i això ho fan els diaris, ho fan les teles, ho fan les ràdios, ho fan allò... És a dir, aquesta cosa de... Que és, en el fons, el que tu has dit del TV3, la teva. Sí. En el fons, TV3, quan va néixer, va néixer amb aquesta... Sense haver-ho estudiat, de manera natural li va sortir aquesta punt de dir, hòstia, la creació d'una comunitat al voltant del mitjà. No? Dic, hòstia, soc d'allà, no? Ah, vale. Sí, doncs donem la paraula. La meva pregunta igual és un poc tallar de rotllo, però bueno, jo he de fer-la. Vull dir, no tinc jo moltes oportunitats de parlar amb gent que tinga, diguem, influència en el que serà la televisió pública catalana. Jo tinc una pregunta molt concreta. Vull dir, Catalunya és un país amb 7 milions i mig d'habitants, per dir-ho d'alguna manera. Tots sabem que aquests habitants també parlen castellà i també sabem que dins de l'estat espanyol hi ha una quantitat més o menys pareguda de catalanoparlants. Aleshores, jo és que he de llançar la idea, vull dir, sé que m'estic eixint un poc del tema. Algú s'ha plantejat alguna volta, una volta ja és que la independència anar a Madrid i dir que es veja en els canals de televisió espanyola a Catalunya i que a canvi es veja si TV3 i aixina el que seria la com es diu això? La reciprocitat, que no depenga de... Això vull dir que depenga de Madrid i per la qual cosa obligar a Madrid a comprometre's a que així es vegin les televisions públiques catalanes a canvi de que allà es vegin les televisions públiques espanyoles. És que jo crec que això seria, o sigui, en aquests moments seria el més normal. És que el més normal seria, o sigui, el més normal seria que no només això, sinó que és trist que, per exemple, que fora de Catalunya, i no sé, en el cas de... O sigui, el català està molt més estudiat en universitats europees i d'això que no pas a Madrid o d'allò. I en teoria, el català i el valencià és espanyol. O sigui, el català és espanyol, no? Si estem a Espanya, si els catalans són espanyols, la nostra llengua també hauria de ser espanyola, no? Per tant, els primers interessats en defensar-la haurien de ser... I aquest és un dels problemes. Jo crec que lamentablement no s'ha vist mai com una riquesa, lamentablement no s'ha vist mai com una cosa que realment és patrimoni de tots i que és una cosa que s'hauria de poder compartir. I llavors, clar, l'ideal és que hi hagués el màxim d'això. A mi m'agradaria que TV3 es pogués veure amb molta més facilitat aquí del que... Perquè, entre altres coses, veuríeu els magnífics programes que fem, com és el Polònia, el Cracòvia, i ara un programa nou que hem començat, que fa propaganda, que es diu Està passant, que ara d'aquí un rato ho farem, perquè està molt bé. Sí, una miqueta per al·lusions abans, Francesc, que comentaves això de la moralitat, evidentment. No sóc un adalit de la moralitat, no? En el sentit de que... Ho has semblat, eh? I jo crec que aquest contingut podria estar en una televisió pública, com tu, però la clau és el per què. I això ho has dit tu. Sí. I el per què, des del punt de vista que jo concebeixo la moralitat, és la moralitat. No sé si aquí ho compres o no. És dir... el punt de vista de quan tu perds diguem de vista la dignitat del que estàs fent, no? I amb això ens podem trobar, sabem que ara per exemple hi ha hagut un programa que ha demanat que el Kim Jong-un aquest bombardegi Barcelona, però no estaria mal, no? Vull dir, això es pot dir en una televisió pública? Potser també es pot dir. El problema és el per què ho dius, amb quin context, amb quina intencionalitat, i tot això és el que jo crec que sí que, de fet, tu saps perfectament quan estàs treballant per una televisió pública, quan una televisió privada et demana una altra cosa. I estic segur que te poses un filtre de televisió pública, i si és TV3, doncs de TV3, perquè és el teu client en aquest sentit, sí. I va carregada, el client en aquest cas va carregada de tota una sèrie d'atributs per als quals tu treballaràs. I això és la televisió pública. Vull dir que crec que sí que faríem mal, jo penso, no? Faríem mal no entenent què és un servei públic de televisió i quin és el seu paper
en el context actual. I jo crec que tot això tu també ho tens molt clar. Sí, sí, no, no, claríssim. No, no, el tema és que jo crec que moltes vegades hem de deixar anar, o sigui, el cinisme que hi ha en tot aquest discurs. No? Moltes vegades un cinisme que comença amb les televisions privades quan parlem allò de les teleescombraries. No? Per exemple, el que sempre diuen, per exemple, això ho diu molt Mediaset, no? Diu molt TV5, diu, clar, si vosaltres dieu que el que fem és merda, però la gent s'ho menja. Per tant, si la gent s'ho menja, estàs dient que és menja merda. Però la gent no és tonta. Per exemple, si la gent li agrada, això és bo. I la gent vota televisivament cada nit veient aquests programes. Per tant, aquests programes no és merda perquè la gent s'ho menja. Val? Clar, llavors això... O sigui, és que és ridícul, no? O sigui, és a dir... Jo, una de les coses que jo quan vaig començar a fer de cap de programes, em pensava, dic, ostres, la gent diuen, la gent em tocarà dient, o sigui, dient, demanant coses, no? No em trucava ningú. Ningú et truca dient el que vol veure a la televisió. La gent veu a la televisió el que li poses. Sempre i durant molts anys és l'oferta condiciona la demanda. Tu t'acostumes a menjar una cosa, això és, les televisions són hàbits, la majoria de la gent que mira la televisió, o sigui, el perfil, a vegades, jo no sé quin deu ser l'edat mitja de la Sexta, però deu ser 50 i pico d'anys, l'edat mitja de la Sexta. O sigui, mireu la gent que mira Telecinco, m'agradaria que féssiu una edat mitja de la gent que mira Telecinco, de la gent que mira 4, de la gent que... O sigui, la gent que mira televisió està entre 70 i la mort. Vull dir que... O sigui, el gruix no, vull dir, i aquesta gent, clar, miren més de 6 hores al dia la televisió. O sigui, que és veritat que des del punt de vista comercial és una gent que no compra tant i, evidentment, el target comercial no és el més interessant. Vull dir que els grans productes més importants es fan per un altre públic, per al públic de 25 a 44 o a 50, que és el que una mica més consumeix, no? Però, evidentment, el que determina que una televisió sigui líder és la capacitat que tinguis de captar la gent de 65 cap amunt, no sé, mirats, no? Que són els que miren més de 6 hores al dia a la tele. No? I aleshores, clar, jo crec que el punt clau d'una televisió pública no és allò dir, bueno, jo dono a la gent el que la gent vol veure, no? O el que la gent demana, la gent no vol veure, la gent vol veure el que li dones en molts casos, d'això, el que la gent no et demana res en concret, sinó que hi ha d'haver un punt d'allò de dir educar el gust, no? És a dir, intentar que la gent, o sigui, no sé, si tu pensessis que realment els teus clients són els ciutadans i el que tu vols és que se sentin orgullosos de pertànyer a la comunitat que està al voltant del mitjà que tu representes, tu el que voldries és que aquella gent cada vegada educar-lo en el gust, no? És a dir, o sigui, evidentment, si la gent només menja hamburguesa, que els has de donar hamburguesa cada dia, això televisivament és així, eh? O sigui, fixa't, els programes que tenen més èxit d'aquests cada dia és el mateix, eh? O sigui, no, que se surti d'allò se'n va, no? I, clar, llavors, d'alguna manera, el que una televisió pública el que hauria de fer és, bueno, hosti, pues, variem amb el d'allò, intentem que la gent aprengui, que la gent vegi altres coses, intentar educar en el gust, intentar que la gent tingui cada vegada un gust més sofisticat, perquè això els farà créixer i els farà ser millors persones. Més preguntes? Sí. Okay. Sorry, I'll just take that off. I was really struck by the conversation around entertainment. John Reed, as the first director of the BBC, was one of the most patrician of British figures. He was a very conservative man. And even he thought that to inform and educate was not sufficient for a public service broadcaster. And I was unable to follow the clip that you had, but what I could tell from those of you who could, you were laughing together. Yeah. Yeah? I think that sociability, that conviviality, the sense of being able to laugh and cry together is something that cannot only be owned by the likes of Hollywood movies. Yeah. That sense of togetherness, of the importance of how we feel as well as how we think, is absolutely key to who we are as human beings. And I think that very often when we look at some of the content that young people are making, and I'm including our students here, the thing that strikes me is the sincerity of what they're producing. Even when it's very satirical, they're very sincere in what they're doing. That desire to want to share,
to laugh together, to make somebody else laugh, to make somebody else like you as well, which I think is true in a lot of these kind of blogs that we see. So I think there's something that public service broadcasters are missing sometimes in how we talk about audiences. I understand what you're getting at here in thinking about training the tastes of audiences. Mm-hmm. But I think there's a real danger that we don't listen to audiences and observe what they do as much as what they say. They're forms of togetherness, and take inspiration from that and enable them to share their content more, rather than thinking that we as broadcasters have to have the answers. Maybe one of the best things broadcasters can do is to become audiences some of the time. Sí, sí. Bueno, I totally agree. No, crec que és molt interessant aquesta reflexió que has fet, i és veritat. Jo crec que nosaltres el que ens mou és el que... Ja, la televisió es dirigeix als sentiments i a les emocions, i és el territori de les emocions i dels sentiments el que nosaltres hem de dominar. Jo, amb això que dius, és veritat que nosaltres hauríem de ser capaços de o sigui, jo crec que amb televisió no té molt a veure amb el que dius, però sí que és... En televisió jo crec que hem de deixar de no hem de destinar tanta atenció al que la gent diu com al que la gent fa, no? Jo crec que hi ha moltes vegades, no té molt a veure amb el que has dit, però sí que és, fixeu-vos que últimament els anàlisis d'audiència que es fan per saber, els focus group que es fan sobre les televisions, abans es feien, s'agafava una sèrie, una sèrie que s'havia de llançar, es agafava la gent, es posava a veure la sèrie, i quan acabàvem de veure les sèries els hi feien unes preguntes que deien si els hi ha agradat molt, els ha agradat molt, no sé què, i en base a això prenien decisions sobre el futur d'aquella sèrie o d'aquell capítol o d'aquella cosa que havien de fer. En aquests moments les empreses que es dediquen a això ja desconfien totalment del que la gent diu, perquè no pots creure el que la gent diu, i el que fan és que es posen uns electrodes per analitzar la suor, els impulsos, el com emocionalment tu reps aquell contingut. I en funció d'això, tiren endavant o no tiren endavant la sèrie. És curiós que un gran canal espanyol, un d'aquests terratinents, d'aquests privats, que van fer una sèrie, que era el del Chiringuito de Pepe, i és una de les primeres sèries que van analitzar amb aquest nou sistema de focus group. I els hi sortia, el focus group els hi sortia amb aquestes coses, doncs, que és de les suors, i que no feien cap pregunta a la gent, eren només amb les reaccions físiques per mesurar les emocions, els hi va sortir una audiència, o sigui, els hi va sortir una valoració altíssima, agradava molt, però els directius de la cadena van dir que aquella sèrie no els agradava, pensaven que era una sèrie que era molt dolenta i que no funcionaria, i la van posar un estiu així com sense creure-hi massa, i evidentment la sèrie va arrasar, ja fer com 3 temporades i tot això i tal. I realment et dona que en televisió, jo crec que és la televisió és el territori de les emocions, i jo crec que és evident que nosaltres ens dirigim a això, i a vegades quan veiem una mica el que triomfa en YouTube, el que triomfa en les xarxes, moltes vegades és triomfa allò que és capaç de connectar-nos a nivell emocional. I això, evidentment, és el que probablement determina el llenguatge del segle XXI. Aquest llenguatge en el que la intel·ligència televisiva emocional és fonamental i bàsica. No? Molt bé. Tenim temps per a una pregunta més? Algun comentari? Ningú s'anima? Vinga, molt bé. Hombre, Agustí Mesquida. Bueno, bona vesprada. Jo crec que el títol dels mitjans de comunicació públics inclouen també, a part de la televisió, que segueixen el producte que més es consumeix, no només per al target que el Paco diu, és evident que hi ha una claríssima dedicació per part de la gent gran al consum televisiu, però també la gent jove. Certament la gent jove fa 4 coses alhora,
I per tant, no només està veient la televisió, sinó que està compartint aquests continguts, està explorant altres continguts relacionats amb allò que està veient, està rebent missatges, etcètera, etcètera. Fa normalment tres o quatre coses alhora. I perquè bona part dels que estàvem ací avui també teníem un mòbil en les mans mentre Paco parlava, vull dir que és bastant habitual. No, només el tenies tu, el mòbil. No. La resta estaven superatents i super, amb una actitud supercorrecta. Precisament, tu, en canvi, no. No me l'he tret de la butxaca. T'he apuntat aquí, eh? Perdona, jo no me l'he tret de la butxaca. Bueno, dit això, el que vull dir és que avui en dia els mitjans de comunicació o generen una gran conversació amb la seva comunitat o no ho són mitjans de comunicació. I la comunitat no només s'alimenta d'una font, s'alimenten de totes les fonts que té al seu abast. Per tant, els mitjans de comunicació públics tenen l'obligació i el deure d'estar present en tots aquests canals i mitjans i suports per a mantenir aquesta relació i aquesta conversació amb la seva comunitat. I la televisió continua seguint la punta de llança, és evident que continua seguint la peça clau per molts aspectes que ja s'han dit, i entre els quals està la creació d'aquesta indústria, d'aquest teixit industrial tan important i que contribueix a generar no només l'Star System, que és important, sinó també la indústria, que és absolutament fonamental i que en les societats modernes i avançades la indústria audiovisual és una peça absolutament substancial i clau. Per tant, jo crec que la peça que avui ens ha mostrat Paco és una qüestió de format i de context, com deia el company també, no? És a dir, si aquesta peça pot estar en un context adequat en qualsevol televisió i en qualsevol mitjà, ja no només televisió, en qualsevol mitjà. Però sí que hem de diferenciar, quan parlem d'aquest nou món que ens està desbordant, és diferenciar la televisió, com diferenciaríem de la ràdio, a el que seria el vídeo. Perquè jo crec que el vídeo, que és un concepte que sovint no separem de la televisió, és un element que l'hem de gestionar de manera diferenciada, la televisió. És evident que la televisió es forma d'un riu de vídeos. Hi ha un riu de vídeos que generen un magazín, hi ha un riu de vídeos que generen un espai informatiu, etc. Però el vídeo individualment consumit, com una peça xicoteta i a partir individual i única, es consumeix en uns altres suports i en uns altres mitjans. I aquesta peça que avui hem vist és vista d'aquesta manera aïllada, és per a consumir-la en uns altres mitjans, no per la televisió. Ara, si la contextualitzes i la poses en un embolcall, li poses un abans i un després i li poses sobretot un discurs, aquest vídeo pot estar en una televisió pública o privada o mixta, si tu vols. Sí, sí, jo no era només això, el tema del contingut, l'important. Jo crec que l'important és el que us deia d'això de l'emissor és el missatge. No? És a dir, el fet que les coses, el més important és la capacitat que tindrà aquest senyor. Hòstia, si aquest vídeo m'agrada, jo el seguiré. Jo seguiré els nous vídeos que faci, jo estaré una mica pendent del que d'allò, i la capacitat que ell tingui de crear una comunitat al seu voltant, amb la seva capacitat de creació de continguts. El que defineix en aquests moments un mitjà del segle XXI és la seva capacitat de crear una comunitat i de tenir una comunitat potent al seu voltant. I a vegades és un tio sol, a vegades és el Rubius amb la seva comunitat de milions de seguidors al YouTube, o pot ser que el senyor, o pot ser una televisió que neix això. Evidentment, la televisió valenciana, la televisió valenciana ho té difícil, perquè evidentment neix en un moment en el que la multiplicitat de missatges, la fragmentació de les audiències, tot això és, i a més perquè a tothom ens jutgen per números, no? És a dir, els números i la quantitat és molt més fàcil de mesurar que no pas la qualitat. I evidentment, doncs, si la televisió valenciana al començament tindrà un 1% d'audiència, un 0, no sé què, doncs dirà, oi, mira, té poca audiència, no? I en canvi ningú dirà, ostres, està bé el que fan. Llavors jo crec que hi ha d'haver molta paciència i molt apostar perquè estigui bé el que facin, perquè el que facin obri comunitat i connecti amb la comunitat i hi hagi aquesta voluntat de dir crear comunitat, no? al seu voltant, i si ho fan, potser trigaran un any, dos anys, tres anys, però s'aconseguirà tenir una de les primeres televisions públiques pota negra a l'estat espanyol, perquè totes tenen pecats originals diferents dels que s'han d'avergonyir. No? Ara, bueno, que sí.
Eh? Mare meva, el que has dit. Sí, és una cosa important, és l'única cosa important que he dit en tota la... I afegiria més, i que aquesta tele o aquesta plataforma de mitjans públics vaig al darrere o al davant, no ho sé, d'una il·lusió col·lectiva. Claríssim. Que a vegades en certs polèmiques, certs debats que hi ha entre nosaltres, fa un poc perillar, no? Ixa, la derrota de Canal 9. Ixa il·lusió col·lectiva, no dic en aquests moments, quan s'està bastint, no? I hi ha certes polèmiques que a vegades fan mal perquè jo a vegades patís de que aquesta il·lusió col·lectiva que hauríem de tindre doncs acabi un poc malmesa. Bueno, passa però, cosa, també era molt més fàcil tenir una il·lusió col·lectiva per tenir una televisió catalana als inicis dels 80, perquè bueno, la televisió allò era una cosa com molt més allò, i que no passarà al segle XXI. És molt més difícil tenir aquesta... Això. Jo crec que determinarà molt, com tot determinarà el que facis. I és el contingut que facin per allò que apostin és el que determinarà. Però repeteixo, és un... En fi, tant de bo que això... la capacitat és això, la capacitat que es tingui de crear aquesta comunitat al seu voltant. Xarxes de, no, d'interessos i de, sí, i de complicitats, i en fi, hi ha molts sectors, moltes associacions. Sí, sí, però bueno, és això, que serà molt, o sigui, el que serà difícil és que d'entrada, quan et deia que la gran derrota del Canal 9 va ser que quan la van tancar, els únics que la van defensar van ser els que hi treballaven. No va haver una gran manifestació popular de gent. No, aviam, sí. Alguna, sí. Xicoteta. Tenca TV3, o tenca ETV, o tenca la televisió gallega. Sí. Entens? Perquè és que són televisions que d'alguna manera en diferent mesura han sabut capaços de crear una comunitat potent al seu voltant, de crear un hàbit de consum, de crear un d'allò a més que té sentit el que estan fent. No? Evidentment no vull dir que no hi hagués reaccions, sí, però contràries, bueno, però vull dir que tu imagines no amb uns altres que això... La mobilització no va ser massiva. Ens queda temps per a una intervenció més, l'última, company. David Barragán, no vols preguntar, no? Bé, volia fer un comentari sobre el que estàveu creant de crear comunitat i tot això. Me recordava molt al que sempre cita el cap de Podemos, que diu, sempre diu, hoy en día la gente milita en un medio, milita en una ràdio, milita en una televisió, sí. Sempre repeteix aquesta frase. I hi ha una... en el programa este que té i en el canal este... Portapache. Sí. Que porta una sèrie de periodistes de diferents diaris estatals i també de diferents regions, perquè també estava el del Gara i demés, i comencen a parlar de com crear comunitat, però com la comunitat no t'ha d'obligar com a mitjà a crear uns continguts aposta per a aquesta comunitat, i com està, o sigui, com és de difícil ficar aquesta línia entre que la comunitat vols crear uns continguts que te dicta els patrons, la comunitat, sí. I com el mitjà vol ficar o sigui, per tindre més audiència, clarament. Sí, tu, per exemple, amb el tema de la comunitat és una mica el que us deia, amb el tema del que defineix la qualitat. O sigui, la qualitat d'un mitjà, quina és? O sigui, a vegades diuen, continguts de qualitat, això estava amb el títol de la conferència, la producció de formats de qualitat. No? La qualitat és una cosa que diem molt, i també mateix, us faig la pregunta, què vol dir qualitat, i això no hem tingut cap problema amb la dictadura que ens impedís saber què és la qualitat. No? Però la qualitat jo diria que, perquè és un gènere difús, no? Però la qualitat bàsicament jo crec que es defineix per la relació, si tu dius, hòstia, un bar que hi hagi un bon servei de qualitat en un bar, què diràs? Diràs, bàsicament perquè cuiden el client. Saben molt bé qui és el seu client i el cuiden. No vol dir el client, jo no espero quan vaig a un bar que el cambrer em digui, que jo li digui, fes-me els ous ferrats d'aquest... No, ja tenen una d'allò, em donen els ous ferrats, però em cuiden, saben que jo sóc el seu client. No? El principal problema per crear aquesta comunitat és no tenir molt present el client
en el primer moment. En el cas de la televisió ja us ho he dit, vull dir, per les televisions privades el client és els anunciants, per les televisions públiques els clients moltes vegades són les plantilles o són els polítics, i en última instància és la persona... La persona. Per què la BBC... Sí, o sigui, el que anava jo més enllà també és que, clar, ara, o sigui, parlant, tu has començat a dir-lo de la hipercomunicació, que és la, que sí, la comunicació ja no és unidireccional de dalt cap a baix, la comunicació és multidireccional, tu pots fer un tuit, estem tots en el mòbil, no sé què, les xarxes socials, i si una televisió ha de néixer ara, ha de néixer en aquest món, en el món que has dit de la hipercomunicació. Bueno, perquè tu ara, quan una de les coses més divertides de la televisió és mirar la televisió amb el Twitter al costat i cagar-te amb el... Perquè el Twitter és bàsicament un territori del hate. I que en un programa de televisió comenten els tuits. O sigui, bueno, una portada pot ser un tuit. Jo no puc fer això, però jo entenc que la gent es cagui amb aquell i no sé què i tal, i es riu d'aquest i no sé què i tal. Però clar, això és... És com una manera també de formar... O sigui, és això, és el tema de que tu el també... El feedback. Sí, de participar, de no sé què, de comunicar, de amb el WhatsApp dir-ho... estan fent això, mira que idiota aquest, no sé què, mira que... A més, no, una de les coses que sí que ens hauríem de plantejar és per què sempre quan, la major part quan, de vegades quan intervinen és per dir que idiota, que no dic que xulo, que... No, això, de treballar. Sí, o sigui, jo crec que sí... El haterisme, no? En el País Valencià és que la televisió, esa, com van tenir una televisió que s'estava morint ja, i aquest tipus de televisió tan d'ara, tan actual, o sea, la real, no ha arribat a viure's. No, perquè les televisions privades que n'hi han així, que han intentat copar-hi espai televisiu, ho han fet d'aquella manera i sempre un peu coix i... I bueno, ara, per exemple, Mediterrani TV s'ha canviat el nom i ha canviat el format i no sé què, però és molt, molt relatiu tot. O sigui, jo sí, no però, crec que tinguin molt més audiència ara. Però quan es parlava molt de la televisió, de la televisió interactiva i tot això, que es parlava dels mitjans interactius i tal, és que realment quan veus un, això, no sé, nosaltres a vegades amb el Polònia, o a vegades allò veus un, no sé, o el Foraster, o alguns formats d'aquests així, és que realment, o sigui, a vegades em perdo el que ve a la pantalla perquè realment el Twitter és... et dona tant contingut i és tan divertit seguir-ho amb el Twitter al costat que és d'això. I això és la gent i és una manera diferent d'enriqueixer-se. No? Doncs, molt bé. Gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies sobretot al Francesc Escribano. També per fer una xerrada tan amena, te diria, tan agradable. I també tan suggerent en molts aspectes. I... Ben documentada, també. Ben documentada. Molt documentada. T'ho has preparat. Sèrie. I res més, que descanseu i emplaçar-vos demà pel matí a les 9 en aquesta mateixa sala, que tindrem la segona sessió de comunicacions, i a les 11:30 també pot ser una sessió molt interessant, vos anime a tots a assistir, les microxerrades que hem preparat en el workshop, diversos professionals que no tenen una vinculació directa amb l'audiovisual, hi ha alguns periodistes, però no una vinculació directa amb l'audiovisual, que faran una carta als Reis Mags també i diran com ha de tractar la nova plataforma de mitjans públics diferents àmbits, diferents aspectes de la vida social, no? De la cultura, de la història, del territori, de l'esport, crec que pot ser la ficció, perquè jo no em parla molt de ficció. No, però avui és la meva especialitat ara. Però això, n'hi ha molts temes que crec que poden ser també molt, molt engrescadors, així que vos anime també a assistir. Fins demà, gràcies. Bueno.